Molt bé, molt bona tarda a tots i a totes. Us donem la benvinguda a aquest lliurament de premis en nom de la Diputació de Barcelona i del diputat delegat d'Hisenda, Recursos Interns, Recursos Humans i Societat de la Informació, Joan Carles García Cañizares, i el director de Tecnologies i Sistemes Corporatius de la Diputació de Barcelona, Jordi Pericàs. Primer de tot, donem pas al senyor García Cañizares perquè ens dirigeixi unes paraules. Gràcies, molt bona tarda a tots, gràcies per ser aquí. Aquest estanc el que pretén és donar informació de tota la feina que la Diputació de Barcelona està fent al territori. Si teniu ocasió, després d'entrar en aquest espai, veureu la quantitat de punts, de municipis, d'espais en els quals la Diputació està facilitant serveis que tenen a veure amb aquesta àrea, de tecnologia. Veiem des de com estan distribuïdes les assistències fins a quins llocs tenim la feina de portar temes com la comptabilitat de cada ajuntament. Per tant, moltes vegades no es coneix la gran feina que es fa en aquest sentit, i avui en aquest espai tenim l'oportunitat de veure-ho i de reconèixer. Aquesta per una banda, l'altra és explicar, i que de vegades ho expliquem tot, aquesta feina important que fem en ajudar els municipis a convertir els seus espais en espais intel·ligents. Hem repetit en moltes ocasions que els espais intel·ligents no s'han inventat ara, sinó que fa molts anys que s'estan utilitzant, però ara el que sí que cal és, i el que sí que estem fent, és aprofitar les noves tecnologies, les tecnologies de la informació, per donar aquest servei que en diem d'espai intel·ligent. I nosaltres sovint hem parlat des de la Diputació d'una regió i un espai intel·ligent que ens ajuda a tots i cada un dels municipis a integrar-nos en aquestes plataformes, o en la plataforma que nosaltres tenim en marxa, però també en tot el que suposa avançar amb serveis als ciutadans a través de les tecnologies de la informació i la comunicació. Avui, a més, en aquest petit espai farem una altra cosa, que és entregar uns premis que també formen part d'una feina que fem valorant les aportacions que fan diverses persones arreu del territori. En aquest cas, presenten unes apps concretes que han de ser i són la voluntat de donar més serveis encara a cada un dels ciutadans del nostre territori, a cada un dels municipis, a cada un dels pobles de la demarcació. Dit això, agrair-vos realment la vostra assistència i agrair en públic la feina tan important que es fa des d'aquesta àrea de la Diputació de Barcelona i des de la que es fa des de tota la Diputació en servei als ajuntaments i, per tant, en servei als ciutadans de cada un dels 311 municipis, des de la ciutat de Barcelona fins al municipi més petit, que té aproximadament 4 habitants. Per tant, aquesta feina important d'intentar que sigui igual de fàcil viure a la ciutat de Barcelona o a Badalona com a Sant Jaume de Frontanyà, perquè el que pretenem és que a través de la Diputació sigui possible arribar a tots els ciutadans i que el progrés també arribi a les zones més rurals i més separades d'allò que coneixem com l'àrea metropolitana. Per tant, sense més, insistir en la feina que fem i insistir també amb la feina i els premis que donarem de la gent que utilitza el seu ingeni per crear apps i per crear qüestions útils i intel·ligents pels ciutadans i ciutadanes. Gràcies a tots i benvinguts. Bé, doncs l'objectiu dels premis Apps and IoT és fomentar la creació de serveis i d'aplicacions relacionades amb projectes que són innovadors de l'internet de les coses, l'IoT, i que utilitzin la plataforma d'actuadors i sensors Sentilo, que estiguin relacionats amb algun dels àmbits d'actuació de la Diputació de Barcelona o d'algun dels municipis de la demarcació. Aquests guardons, en la seva vessant de l'internet de les coses, obren una plataforma de sensòrica real de l'administració pública a les empreses, als emprenedors i a la ciutadania també, per poder desenvolupar projectes en un entorn real. A més, els premis Apps and IoT for Citizens també volen incloure el desenvolupament i aplicacions mòbils que facilitin la relació
relació entre l'administració i els ciutadans en els àmbits de la transparència, la participació ciutadana, les dades obertes i emmarcats dins del projecte d'IVA Oberta, que és la gran aposta de la Diputació de Barcelona pel govern obert, ara ens ho explicava el diputat. Per atorgar les mencions honorífiques, la menció honorífica, començarem per aquí, convidem el director de Tecnologies i Sistemes Corporatius de la Diputació de Barcelona, el senyor Jordi Pericàs. Sí, sisplau, posis aquí. Començarem donant la primera, la menció honorífica, que és per al projecte Federació d'Associacions de Voluntaris de Protecció Civil i Emergències del Maresme i la Selva, d'Enric Serrano. Aquesta és una aplicació mòbil que permet comunicar a la població els avisos i alertes actius, proporcionar consells d'autoprotecció, enviar notificacions segons localització i conté també una àrea privada per l'ús dels cossos d'emergència. Hem de dir que el jurat ha decidit donar aquest premi per la seva, aquesta menció per la seva facilitat d'ús i l'aportació d'una solució a una problemàtica específica d'interès públic. Enric, mira, que et farem una pregunta. Volem saber quina ha estat la màxima dificultat a l'hora de desenvolupar aquest projecte i com us ho feu per trobar aquestes dades, per incorporar aquestes dades. Bona, gràcies per aquest premi. Vale. I el major repte que vam tenir nosaltres a l'hora de crear era fer una aplicació que fos suficientment àgil i efectiva a l'hora de gestionar una emergència. Vale. Relacionat en com ens arriben nosaltres les dades, ha sigut una altra dificultat que hem tingut, que ha sigut un treball de camp bastant extens per poder completar tota aquesta informació que ha sigut realitzat per part de la policia local i de Protecció Civil de Tordera, i ho hem agregat tot en aquesta aplicació que és molt efectiva a l'hora de gestionar una emergència per tots nosaltres. Gràcies i felicitats. Enric, un aplaudiment. Molt bé, doncs ara presentem els projectes guardonats amb els premis Apps en IoT. En farà el lliurament el diputat delegat d'Hisenda, Recursos Interns, Recursos Humans i Societat de la Informació, el senyor Joan Carles García Cañizares. Comencem amb el segon premi per al projecte Xarxa de Sensorització per Barris mitjançant tecnologia open source, d'Albert Prieto. El diputat donarà aquest premi. Aquesta xarxa de sensorització per barris és un projecte híbrid amb aplicació mòbil i sensors IoT que busca la participació ciutadana per millorar la gestió i l'optimització dels recursos energètics disponibles. El jurat ha valorat l'originalitat de la proposta en incorporar la participació ciutadana en una plataforma urbana intel·ligent per la gestió i optimització dels recursos energètics utilitzant l'open hardware i l'open software. Albert, em sembla molt important el fet que les dades us les proporcionin els mateixos ciutadans. Com funciona aquesta participació? Bueno, moltes gràcies. Bàsicament, pel fet de que nosaltres provem l'ús de tecnologia open source, també demanem que l'usuari, el veí, liberalitzi una mica el seu espai permetent la instal·lació dels que són els sensors a les seves finestres, balcons, amb la finalitat d'evitar així la instal·lació i llicències d'activitats per instal·lar aquesta xarxa a l'espai públic, sinó que el propi veí ho instal·la a les seves oficines, com aquell que diu. Gràcies, Albert. Felicitats. I ara sí, torn per al primer premi, que és per Puzzle City, d'Antonina Orlova. Puzzle City és una aplicació interactiva per descobrir la ciutat de Barcelona realitzant una gincana individual o per grups. Actualment hi ha 7 rutes disponibles. El jurat ha valorat especialment la cobertura d'una necessitat, que és la solvència tècnica, i especialment l'originalitat, la creativitat i el component innovador de la proposta, que incorpora la gamificació per aprofundir individualment o en grup el coneixement cultural i arquitectònic d'un territori o d'una ciutat. Antonina,
volem saber si tens pensat incorporar més ciutats en aquesta aplicació o a les 7 rutes que hi ha de Barcelona incorporar-ne més. Hola, muchas gracias por este premio, estamos muy contentos. Ya en Barcelona tenemos 7 rutas diferentes, 7 gincanas diferentes, entonces ahora nuestro interés es ir a otras ciudades, crear gincanas ahí y luego a otros países también. Molt bé, moltes gràcies i felicitats. Doncs només ens queda agrair-vos la vostra presència en aquests premis Apps and IoT for Citizens. Ara us demanarem als altres guanyadors i mereixedors de la menció honorífica que torneu a venir aquí per fer-vos una foto amb el director i amb el diputat. Moltes gràcies per ser aquí.